Doncs avui és el dia 24 d'octubre i a nivell internacional s'està promovent moltes iniciatives municipals. Nosaltres som l'associació Cardeu pel Millor, Letres Comprometides, que ara canviarem de nom, i és per sensibilitzar la gent que hem d'anar el dia 7 de desembre a Copenhague, es reuneixen els caps d'estat per arribar a un acord internacional climàtic. Aleshores, és per una mica reivindicar que aquest dia és molt important i, juntament amb la campanya 350.org, nosaltres ens hem adherit fent la campanya de repartir 350 alzines als vilatans de Cardedeu, perquè les pugui plantar on vulgui, i de manera que que Copenhague pugui arribar a assolir un tractat on la concentració de CO2 a l'atmosfera pugui assolir els 350 ppm. Actualment estem a 389 ppm i a nivell climàtic hi ha un desequilibri que la natura ho està notant moltíssim. Molt bé. Pues ja està.